Una de les primeres decisions que vam tenir que prendre quan vam entrar en aquest nou equip de govern va ser tenir que concertar una pòlissa de crèdit per poder pagar les nòmines a final de mes. Ara, 4 anys després, gràcies a un equip de govern del Partit Popular, hem aconseguit davallar l'endeutament municipal a la meitat dels que ens havien trobat, tancar els anys econòmics amb un resultat extraordinari i, a més, aconseguim pagar al dia tant als treballadors com, sobretot, també al dia als proveïdors. I això ho hem aconseguit inclús incrementant la despesa corrent per la posada en marxa de noves infraestructures, com la sala polivalent, el geriàtric o l'escola nova. Jo no vull que vingui ningú que malmeti aquesta feina feta, per això ens presentem per intentar seguir fent feina en aquest camí i millorar la situació econòmica i financera de l'Ajuntament i, per tant, de tots els santlluïsers.